Hola, bones a totes. Primer de tot, gràcies a la Comissió de Lluita Institucional per permetre que estigui aquí participant d'aquestes jornades. Faré una prèvia absolutament molt curta. Des d'aquí explicar mínimament la campanya de suport amb el Toni i un raper mallorquí que serà enviat a la presó si la mobilització popular no m'impedeix durant 2 anys i mig, jo per cantar una cançó, i per tant des d'aquí demanem solidaritat per part de tot el moviment, que ja l'estan rebent en molt de sentits, difondre el cas, i de fora hi ha camisetes per 10 euros que estaria bé que compràs i que per difondre el cas. Fins aquí la prèvia. He vengut aquí a un poc de xerrada de Mallorca, la perspectiva de la xerrada independentista des d'allà, i de com afrontam des de Mallorca aquest tripartit o aquest govern progressista, la conjuntura actual, per també entendre els països ciutadans des de totes les territorialitats distintes, i per tant això és el que intentaré esbossar en les meves capacitats. D'acord? He plantejat la intervenció contestant a 3 preguntes. La primera pregunta seria on érem abans del maig de 2015, a la qual intento explicar una mica la conjuntura la història de Mallorca propera. Serà molt breu, però 4 idees bàsiques que a vegades no se tenen assumides des d'altres parts dels països catalans. La segona pregunta, què ha passat des del moment del maig de 2015, que hi ha eleccions fins a l'actualitat, i com desenvolupa aquest govern progressista. I la tercera, ja on pot ser l'aposta política de la xarxa independentista, també molt des de la meva òptica personal, perquè la xarxa independentista a Mallorca té moltes mancances a l'hora de tenir un debat estratègic de què ha de fer a Mallorca. D'acord? La primera part, on érem abans del maig de 2015? Hem d'entendre que Mallorca, com el conjunt de les illes, per xerrar estrictament de Mallorca com a àmbit territorial, és un territori allà on l'hegemonia política l'ostenta sense fractura el Partit Popular, i ho ostenta des de la seva política institucional, des de les seves xarxes clientelars i també des de les seves xarxes de política municipal, d'estructura de poder general de tota Mallorca. Aquesta hegemonia és inquebrantable a dia d'avui, no, tot i que ara veiem moltíssimes mancances, el Partit Popular segueix tenint aquesta hegemonia política, i per tant és contra això que principalment hem d'enfocalitzar la lluita de la xarxa independentista, i l'intentem enfocalitzar durant tots aquests anys, no? Però és una assumpció que hem de tenir clar per poder rompre. D'acord? Una altra premissa també seria que quin és el paper de l'esquerra a nivell de Mallorca i a nivell de Illes Balears, i dins aquesta descripció d'esquerra inclús podríem, podríem entendre el Partit Socialista, no perquè sigui molt d'esquerra, sinó perquè ells s'entenen com a esquerra i per tant poden fer aquesta lectura, que és que ells tenen la lectura que les institucions i el poder polític per, no és que l'ostenti el paper, és que és del Partit Popular. I que ells, bàsicament, l'únic que volen fer és tenir petits focus de resistència a nivell municipal. Tradicionalment hi ha certs municipis governats tradicionalment pel Partit Socialista, d'altres governats pel PSM o per altres iniciatives, que no, el Partit Popular pràcticament no hi té poder, però també ostentar poder d'un moment puntual en ajuntaments principalment peperos, com pugui ser l'Ajuntament de Palma o d'altres, i després també, durant petits terminis de temps, ostentar la representació institucional majoritària en el Parlament de les Illes Balears, en el Consell de Mallorca, etc. No? Per això han tingut 3 tripartits, 3 pates de progrés, 2 anteriors i l'actual, i per tant ells entenen que allò és la seva gestió testimonial i temporal de les institucions que fan. No? I aquesta lectura el que els hi fa entendre és que ells durant els 4 anys que estan governant un ajuntament o durant els 4 anys que estan governant el govern de les Illes Balears, el Consell de Mallorca, el que han de fer és, no és avançar al màxim en drets socials, en protecció del territori, en construcció nacional, etc. No, ells no entenen això. El que entenen és que han de fer política durant 4 anys per, deixar de 4 anys, no pellar-se l'hosti necessari per abandonar les institucions. Aquesta és l'única lògica que ells entenen. I aquesta lectura la fa gran part de la militància també, vull dir que no és una lectura estigmatitzant del seu moviment. D'acord? També abans, just abans del maig de 2015, se produeixen fets que canvien una mica la història i la trajectòria de la política de Mallorca. Un és el cas que és comú a tots els països catalans, que és el de
la irrupció de Podem com a marge electoral és una irrupció molt important, ja que esdevé amb 10 diputats en el Parlament, a tots els consells de Mallorca i a diversos ajuntaments. És una irrupció important en quantitat de votants, molt gran, amb incidència política, amb capacitat de generar un discurs a Mallorca en poc temps de generació, amb cooptació de certes lideratges polítics dels moviments socials i de l'anticapitalisme, sobretot lligat a tots els països catalans, a la ciutadania anticapitalista, a lluita, etc., compten exactament igual, i per tant la seva irrupció és important a l'hora de desequilibrar el mapa polític tradicional de Mallorca, PP, PSOE, PSM i regionalisme mallorquí corrupte, bàsicament. I finalment, tot el moviment que es produeix durant els 4 anys de govern de José Ramón Boza, que és un moviment que comença amb pocs mesos després de ser un nomenament com a president del govern de Illes Balears, i que nosaltres volem intentar, des de la perspectiva d'endavant també, dir que la primera focus de lluita que se genera contra el govern del Partit Popular és la primera campanya que fan davant de Mallorca, a Mallorca en català, pel tema lingüístic, i des d'aquí sorgeixen moltes dades. No som responsables de res, però tenim aquesta petita victòria moral, com a mínim, que seguim reivindicant, i des d'aquí se'n volupa des del moviment en defensa de la llengua, des del moviment ecologista, que fa front fortament i en grans mobilitzacions contra el govern, llevant en la gran assemblea de docents, també amb una participació activa de SAPA com a un focus de lluita i moltíssim d'altres que ens podríem trobar, no? Fins al punt en què per primera vegada se crea una resposta col·lectiva prou massiva contra el partit que ostenta el govern, fins al punt en què el president del govern de Illes Balears no pot anar a certs municipis de Mallorca, com a mínim, de forma pública, explicitant que assistirà a un acte inclús dins el Partit Popular, perquè, per exemple, el meu poble a Manacor, quan el president va a la seva junta local per explicar no sé quina història del seu congrés, se munta una concentració de 70 persones que acaben amb una de les polles que ara hi ha policia, si hi ha hagut a Manacor en 40 anys d'història, inclús amb imputats per desobediència a l'autoritat. Fins a aquest punt era irrespirable l'ambient. Arribem al final d'això, que se produeixen eleccions que hi envien el mapa polític de Mallorca, no? Que, per suposat, això sí que ja ho sabeu de primeres. La segona part, que ha passat des de la conformació, diguem, del govern progressista, de PSOE més el suport estant de Podem, a Mallorca fins al dia d'avui, d'acord? L'objectiu principal del govern segueix sent intentar repetir aquest govern d'aquí 4 anys, o ja d'aquí 2 i pico, és a dir, assolir el màxim nombre de representants quan hi torni d'eleccions per intentar tornar a formar un govern i tornar a gestionar les coses així com ho estan fent. En cap cas, cap òptica de transformació, cap òptica inclús d'avançar en certs drets socials, cap òptica ni tan sols reformista en molts sentits que la societat mallorquina ha expressat que vol fer, fins al punt en què s'enamisten en l'assemblea de docents representant majoritària dels treballadors de l'ensenyament, que són bàsicament els que els han duit en el govern. Si no hi hagués hagut una mobilització de 100.000 persones a Palma, no hi hauria hagut aquest canvi de govern, però inclús a la gent que els ha duit allà també s'hi posen en contra. No, en aquest sentit també el paper de Podem és interessant, perquè des del suport estant el que intentava és capitalitzar fortament el suport en el govern i denunciar les mancances, però per problemes intents, discussions i una incapacitat política moltes vegades no estan sent capaces tampoc de capitalitzar aquesta certa confrontació amb el govern. Però ens trobem en una situació en la qual Mallorca, tot i que hi ha un rebuig moral i de conversa, sobretot cap al govern i cap a les seves polítiques per part de ni que ens ha votat o gent que es considera d'esquerres, aquest rebuig no s'explicita en esquerres, no s'explicita en mobilització, però s'està explicitant en quantes propostes alternatives, sobretot per part del món ecologista i d'altres sectors mobilitzats, que fan patent el seu rebuig en el govern o certes polítiques del govern, més tirant per comunicats, petites concentracions o campanyes polítiques tipus sense límits no hi ha futur respecte del tema del turisme, però no en quant a una mobilització popular activa de rebuig en això.
En aquest sentit, hem d'assenyalar el moviment ecologista a Mallorca, que té una trajectòria molt llarga i que és el moviment popular més potent que s'ha estat un gombai i que comença en els 70 i que s'ha vinculat fins ara amb una organització molt potent que és el grup d'Unitats Balears, el GOP, com a entitat ecologista. Crec que és la segona entitat ecologista més important de l'estat espanyol, per darrere de Greenpeace, perdoneu, que no sortia, i per tant en un ambient de Mallorca s'entén com un espai fortament important, no? Però que i ara s'està debatent entre la crítica lleu en el govern de progrés, com ha fet fins ara, o un rebuig explícit, perquè arriba un moment en el qual ni tan sols els posicionaments més reformistes seus estan trobant una lectura positiva per part del govern, s'estan confrontant diàriament amb quasi totes les polítiques de tema mediambiental que existeixen en el govern. Davant d'aquesta conjuntura a nivell general, ens trobam amb què ha de fer l'esquerra independentista. Això coincideix en un moment en què l'esquerra independentista té una feblesa organitzativa, política i militant molt forta a Mallorca, com no s'havia vist els darrers 10 anys, i per tant tenim un hàndicap molt important respecte d'això, però per altra banda també tenim tot un conjunt de moviment popular i ja sobretot en els municipis amb col·lectius juvenils, adults, amb un moviment ecologista renovat, amb SAPA o amb un moviment sindical que mostra certes diferències i altres espais propers, que permet generar la idea de generar un moviment d'unitat popular, un espai concret que agrupi tots aquests entorns, allà on l'esquerra independentista tingui un poder decisiu a l'hora de generar una estratègia que pugui confrontar amb l'esquerra tradicional mallorquina i generar un nou pol polític transformador. Aquí ja vaig a quin és el plantejament respecte d'això, que ho faig ja des d'una perspectiva molt personal, ja que en molts sentits l'esquerra independentista no ha tingut aquest debat. En aquest sentit, jo penso que aquest pol polític que hem de generar parteix de tres premisses importants. Una és sumar-se i diferenciar-se també, però és la crítica del règim de 78 d'estat espanyol, això vull dir, no hi fa falta explicar-lo més, però vull dir que és una part important encara a desenvolupar a Mallorca, i això també ens confrontaria, per exemple, amb més que ha decidit passar de ser un partit independentista com era el PSM en els anys 70 a ser la branca esquerranosa, un poc esquerranosa de l'autonomisme nítidament espanyol. El segon punt seria l'autocentrament de la Mallorca com a subjecte o com a espai allà on se genera aquest moviment i per tant pensar en aquesta en el complex de Mallorca deixant al marge sobretot la legislació espanyola i per tant proposant en el moment la desobediència respecte a les lleis injustes i també la crítica clara de la història de la xarxa a Mallorca com a un espai que no ha generat res més que seguidisme, interessos i alternància amb el Partit Popular per reforçament del propi. I per tant també després tres punts importants del programa que hauria de generar del programa d'unitat popular que hauria de generar aquest espai, que serien les tres potes principals que ara mateix afronta amb dificultat Mallorca. Per una banda el turisme, per l'altra els serveis públics i per l'altra la sobirania. Per part del turisme s'està generant un discurs i uns moviments petits però en certa importància respecte a la crítica del turisme i de la gestió del turisme que s'està fent en el conjunt de Mallorca. A Palma tenen certes diferenciacions però se pot entendre perfectament un conjunt de Mallorca i per tant i que en aquest cas a més la branca d'esquerres del govern, en aquest cas si hauria de ser el PSM o més, ostenta la vicepresidència i la conselleria de turisme i no està fent res més que seguidisme del govern del Partit Popular respecte als temes de turisme. Això se l'està criticant i ha generat una forma crítica, una intel·ligència col·lectiva molt important respecte a la crítica en el turisme. I això hauríem de plantejar-ho. Quina és la aposta important que hauríem de fer respecte d'això? No només quedar-nos en la crítica del turisme i en no volen més turistes, etc., que moltes vegades el moviment llibertari ha
ha generat amb molt d'interès, però s'ha quedat amb aquesta aposta i, per tant, generar quines esperances pot dir respecte de la gestió del turisme, que ha de ser la limitació, però no, no venguin més turistes. És un pol important econòmic i, per tant, el que podem fer és aprofitar els beneficis del turisme, és a dir, l'economia del turisme, per generar una economia alternativa més productiva i basada en, per exemple, en el tema de les sobiranies que se treballa des d'Espai Fàbrica i des de Taifa i tot això, també a gravar amb impostos el turisme, que ara s'ha parlat el tema de la taxa turística per dormir a Mallorca, però per exemple no hi ha una taxa turística damunt els automòbils que s'allotgen, que són milers i milers i milers, o sigui, qualsevol ha vingut a Mallorca de temporada turística és una aberració vull dir, que no se pot estar, vull dir, i posant al centre el tema de la supervivència i de les persones que viuen a Mallorca com a centre de totes les polítiques respecte del turisme, no? Per altra banda, el tema dels serveis públics ha quedat molt manxat aquest govern respecte de quina és la seva aposta respecte dels serveis públics. Ha aniquilat en gran part les protestes més massives perquè hi ha aquest enteniment de Mallorca un cop piu i tranquil, en el qual diuen, bueno, estan rotundament en contra del que estan fent, però són els nostres i no els hi poden dir res. Per tant, aquest pol polític ha de rompre amb aquesta dinàmica cultural mallorquina i posicionar, de dir, potser no pot posicionar una aposta revolucionària respecte de reconstruir completament tot el panorama dels serveis públics, però dir, com dient, defensem l'empoderament d'aquests serveis públics com a serveis bàsics de les persones i, per tant, aposta forta pels treballadors i pels usuaris dels serveis públics, cosa que no està fent el govern. I seria una política amb molt de sentit revolucionària anar fort per aquesta banda, no? O, per exemple, posar en el tema de l'habitatge com a centre bàsic de serveis turístics, de serveis socials o de serveis públics, cosa que se fa molt a Catalunya respecte de moltes polítiques i se parla és molt fort aquí, però que el govern d'allà no ho fa i la PA és una de les potes més crítiques perquè fan el govern de les Illes Balears, que ha seguit en la protesta i amb una ruptura bastant gran respecte a la llei que s'està proposant. I finalment el tema de la sobirania, que entronxaria tant el tema de l'exercici de les sobiranies econòmica, alimentària, etcètera, etcètera, però també entendre que un projecte polític de països catalans en el sentit de Mallorca, pensam i estem reformulant un poc i socialment dir s'està generant un espai de debat de totes aquestes coses, però també respecte del tema nacional i de construcció nacional, entendre que com generar un discurs de construcció nacional de països catalans que sigui interessant per el poble de Mallorca, en aquest sentit, no? I no una assimilació, moltes vegades se veu aquesta assimilació de països catalans com Catalunya però a Mallorca, no? I hem de reconstruir aquest discurs que moltes vegades no ha fet l'esquerra independentista durant anys i, per tant, segurament reformular l'esquerra independentista a Mallorca com a un eix sobirà de presa de decisions i de apostes polítiques per tal de generar aquest nou discurs i de construir un subjecte polític d'Espalda de Mallorca emmarcat en un projecte nacional de països catalans, però que ha de mirar per els beneficis de les seves classes populars i jo crec que en molts sentits la darrera idea de Mallorca va ser un punt important respecte d'aquesta construcció en base a nivell discursiu, tant la posta d'endavant que era un futur digne per Mallorca com a lema i com a idea a l'hora de generar les eleccions polítiques i en l'espai en el qual s'estiava en l'administració i en el dia de Mallorca, que era per la plena sobirania de Mallorca construïm els països catalans, no? Aquesta lògica de sobirana. I com per darrere pot hi ha cap aquí, el tema de generar que aquest pol polític, la mobilització en el carrer, sigui la part indiscutible i la part prioritària de la seva acció política, que moltes vegades és pallar-te cops en el cap i seguir pitjant aquestes eines perquè hi ha una desmobilització molt gran i hem de generar aquesta aposta. I fins aquí.